Bona nit, benvinguts a l'entrevista de Televisió de Girona. Avui tornarem a parlar un altre cop del GEC i en concret d'aquest llibre que tinc a les meves mans, 100 anys en imatges. És el tercer dels llibres que preveia el GEC fer durant la celebració del seu centenari, un centenari estroncat també per la Covid, es havia de celebrar el 2019, això s'ha anat allargant, diguéssim, fins a aquestes dates. I per parlar d'aquest llibre, qui ens acompanya és el coordinador del mateix llibre, d'aquesta edició de 100 anys en imatges, és Toni Iglesias. Primer de tot, benvingut. Moltes gràcies. Bon vespre. Ell és expert en disseny, comunicació audiovisual i publicitat. Segur que la majoria de gironins el tenen ubicat. Primer de tot, 100 anys en imatges, no falta saber massa per saber què ens hi trobarem. Bàsicament, imatges durant 100 anys, això sí, d'una temàtica molt concreta, sobretot esportiva i bàsicament del GEC. Sí, exacte. Són 100 anys d'un recorregut històric amb imatges. És un recorregut visual, sobretot fet per fotògrafs tant professionals com freelance, com de mitjans de comunicació. Allà on trobem, diríem, l'esport a la nostra ciutat durant aquest centenari. Evidentment és fotografia esportiva, és aquella fotografia que, per dir-ho manera, no és estàtica, sinó que sempre està en moviment. I que, per tant, l'ull del fotògraf el que ha de fer en aquest cas és captar el moment. I aquí tenim un piló d'imatges, i no un piló, sinó moltes imatges. Clar, quan un veu aquest llibre ja editat, el primer que pensa és el coordinador del llibre, Toni Iglesias, enmig d'imatges, imatges, i fer-ne una tria. El fons documental del GEC em sembla que és d'unes 8.000 imatges. No sé si se'ls ha mirat totes, Toni Iglesias. Sí. Si no totes, et diria que pràcticament totes. Però ja no només aquestes 8.000, sinó les del fons del Punt, les del fons del Diari de Girona i de Los Sitios en el seu moment, les d'Inspy, les del Centre d'Imatge de la Diputació de Girona, algunes col·leccions particulars i les del fons del GEC que encara no estan, evidentment, en l'arxiu municipal. Em sembla que la donació era fins al 2011, si no recordo mal. Sí, 2011 es va fer el 2017 i, per tant, encara hi ha moltes imatges que evidentment, té el GEC. Jo diria que podríem estar parlant d'entre 15.000 i 20.000 imatges. Jo t'asseguro que unes 12.000 segur, i entre 15.000 i 20.000 imatges, possiblement, hem visualitzat. Que aquí la dificultat és la tria, que segurament hi ha imatges molt boniques, potser bucòliques, però que no acaben narrant un fet prou important per dir, doncs, és important. I al revés, un fet molt important, que potser la fotografia no acaba de ser molt bona, però que és important per la història del GEC. Sí. La tria de les fotografies, precisament, ha sigut, evidentment, és un llibre d'imatges, és un llibre de fotografia. Hem volgut que traspassi una mica més la idea de només un centenari, sinó que d'alguna manera també sigui una representació de la fotografia a Girona durant aquests 100 anys. La tria ha sigut, evidentment, per diferents aspectes. Qualitat fotogràfica, discurs narratiu, allò que dèiem abans, el moment que s'està veient aquesta fotografia, el valor documental per l'entitat i per la secció esportiva, o la secció cultural, i, d'alguna manera, també per al seu valor històric en el món de la fotografia a Girona. Evidentment, aquí hi ha fotògrafs de tot tipus. Llavors, d'alguna manera, hem intentat que també s'hi visualitzin. Parlava que, a més de ser un llibre del centenari del GEC, acaba sent un repàs d'aquests 100 anys de la història de la fotografia. Què hem pogut veure? Repassant aquestes 12.000, 15.000 fotografies des de l'inici, que al final era un fet segurament més documental, quan entren també els fotògrafs, els fotoperiodistes, ja sigui segurament des dels anys 20-30, en què ja en tenim noms molt coneguts aquí a casa nostra. Com veu aquesta evolució després de mirar tantes imatges pel que fa a la història de la fotografia? És una mica el que dèiem abans. Hi ha fotògrafs que tenim un munt de fotografies, perquè, evidentment, passa a ser ja una època en què la fotografia està molt més popularitzada. A l'inici, a partir dels anys 20, o sigui, el GEC neix el 2019, a més neix, siguem pioner també perquè crea una secció de fotografia de forma ràpida als anys 25 i creada el 2030, el 1930, amb en Masó, en Xaudiera i en Duran. És una evolució en què veus tot tipus de fotògraf. Des del fotògraf que segueix el GEC d'una manera constant, fotògraf que està incorporat al GEC, com pot ser en Joan Masó, que en Joan Masó va ser el primer que va fer fotografies en color a Girona, amb el sistema d'autocrom dels germans Lumière, i que pertanyia a la secció fotogràfica del GEC,
veus aquesta evolució d'aquests primers, aquests pioners, que són els primers fotògrafs, quasi, Fernoli, Massafont i d'altres. Després ja comencem amb una etapa que ja seria l'etapa en què la fotografia ja es comença a popularitzar molt més. La fotografia esportiva en els mitjans de comunicació és important. Tens Pablitos, tens Sans, tens Courbet. I després una etapa ja molt més recent, dels últims 20, 25 anys, 30, en què hi tens en Dani Duc, en Lluís Serrat, Mica Ruiz, els fotoperiodistes... Que ens sonen, diguéssim, dels rotatius. Que els estem veient en el dia a dia. Els gironins. No sé si li ha sorprès alguna cosa a Toni Iglesias quan estava recopilant. A mi, per exemple, m'ha sorprès saber que havia tingut una secció de motociclisme entre 1941 i 1959. La veritat és que ho desconeixia totalment, diguéssim, que el GEC també havia tingut aquesta vertent. A mi m'ha sorprès una cosa, que és la implicació del GEC durant aquest centenari, durant tots aquests 100 anys, a la ciutat, amb les seves activitats, i tant les esportives com les culturals, perquè ja amb el GEC neix quasi més des dels aspectes excursionisme i cultura que no pas des de l'aspecte esportiu. Sempre dic, no és casualitat que és grup excursionista i esportiu gironí, que això ja marcava. Això marcava ja d'entrada, fins que no comença amb l'atletisme a instal·lar-se d'alguna manera important en el grup, doncs tot és excursionisme i cultura. Perdó, la pregunta. Sí, jo ara també m'he perdut. Motorisme, estàvem parlant d'aquestes seccions curioses i què ens ha sorprès. Exacte. Una és aquesta, motorisme, ciclisme, boxa, hoquei herba, seccions curioses que també, evidentment, després duren només uns anys. Rem i vela. Rem i vela, exacte, que a la ciutat de Girona, Rem i vela. Per això té certa... Sí que hi ha alguna fotografia curiosa en què veus una piragua en l'Onyar i que d'alguna manera estan fent l'activitat de la secció pròpiament. Aquestes, evidentment, Rem i vela la fan a Palamós, la fan a Sant Feliu de Guíxols. Això és molt curiós, en aquest sentit. Clar, no sé si tots els esports a nivell, diguéssim, documental, a nivell fotogràfic documental, tenen el mateix pes a la base on n'hi ha que hi destaquen. L'atletisme té la sensació que és un dels puntals del GEC, però també hi ha seccions, algunes de molts i molts anys d'història, com pot ser l'hoquei, com pot ser el handball, el bàsquet. A nivell, diguéssim, d'aquests esports, quin és el que també a nivell documental té molt de pes i ha hagut de mirar moltes més fotografies, Toni Iglesias? Teníem el rugby, tenim el bàsquet, tenim l'atletisme, evidentment, amb un Encarna Granados competint a nivell internacional, amb molta documentació. Jo diria que principalment aquestes i després les altres ja tenen un pes diferent. Les seccions culturals, o sigui, els temes culturals com pot ser la Festa del Pedal, la Pujada dels Àngels, el concurs de dibuix, tenen un pes immens, i hem de pensar que també són activitats del GEC molt pròpies i que mouen molta i molta gent. De fet, la Festa del Pedal recordo en els anys, diguéssim, d'auge màxim, diguéssim, que es paralitzava la ciutat, i en què les bicicletes es comptaven allò per centenars, els participants en aquestes festes del pedal més multitudinàries, que en aquell moment tenien recorreguts diferents any a any, però que a més hi havia molta gent disfressada i que realment mostraven la potència del GEC, aquesta vinculació que el president Francesc Cayuela sempre diu, i que un dels llibres titula així, el GEC i Girona, Girona i el GEC, suposo que queda absolutament palès a través també d'aquestes fotografies. Queda palès d'aquesta manera, a més te'n dones compte que realment tota la societat gironina ha passat d'alguna manera o una altra per al GEC, ho veus amb les fotografies, ho veus amb les cares que hi ha a les fotografies, ho veus amb les activitats, el que dèiem, les activitats culturals, la plec, la missa del gall, el concurs de pessebres. A part de les esportives, és immensa la quantitat d'activitat cultural i social que fa el GEC. A més, tinc la sensació, i no sé si això és volgut, que aquí, òbviament, als peus de foto es diu qui surt a la fotografia, com dèiem, l'Encarna Granados, per exemple, tenen les fotografies grans, com es mereix a la secció d'atletisme, però que es defuig bastant, diguéssim, el personalisme. Diguéssim que no sé si hi ha hagut la voluntat de dir doncs és un llibre de fotografies on sortiran, òbviament, els grans noms de les diverses seccions del GEC, però que no hi ha un protagonisme per cap, sinó que és un protagonisme absolutament coral. És un dels principals missatges que hi ha hagut en aquest llibre, que d'alguna manera no sigui de personalisme,
que no es personifiqui massa amb les persones, encara que n'hi hagi algunes que hagin destacat molt, que les seccions s'hi trobessin molt còmodes. Hem intentat que, d'alguna manera, a part de la tria professional i la tria documental, hem donat peu a que les seccions poguessin triar també les seves fotografies i que aquestes fotografies, d'una manera o l'altra, es poguessin contemplar en el llibre. El llibre està categoritzat per seccions, per tant, d'alguna manera pots fer un passeig per tota la història del GEC amb les seves seccions esportives i culturals. No sé si hi ha alguna cosa que creu que pot sorprendre el gironí en aquest llibre. Si hi ha algun element que més enllà de parlar d'aquestes seccions que ha tingut el GEC durant un temps una mica més dur, com dèiem això del motociclisme, o el remi vela, o l'hoquei herba, què sorprendrà el gironí que agafi aquest llibre 100 anys en imatges del GEC? Jo diria que un eix central és lo potent que és l'entitat. O sigui, una entitat que té unes instal·lacions esportives repartides per la ciutat, que per tant també té una vocació inclusiva, no totes estan allà mateix, en té Palau, en té Sant Ponç, en té Sant Narcís, instal·lacions, per tant, repartides per la ciutat. El GEC, al fi i al cap, el que fa és formar esportistes, perquè en el moment que l'esportista ja comença a créixer, segur que se'n va en altres categories i en altres clubs. Per tant, és una massa social, una massa esportiva i cultural. Jo diria que és això el que més sorprèn quan tu veus aquest llibre, tot aquest recorregut, diríem, de quantitat de persones i d'activitat que fa el GEC. I també sorprèn, per una altra vessant, jo penso que és un altre dels valors, el valor fotogràfic. O sigui, com els fotògrafs gironins, d'una manera o una altra, han fotografiat el GEC, han fotografiat les seves activitats i com la fotografia esportiva ha estat important durant tots aquests anys. Parlava ara Toni Iglesias precisament de les instal·lacions que té el GEC repartides a diverses zones de la ciutat de Girona. Això també és molt important per la mateixa entitat. Clar, el fet que el GEC deixés en el seu dia la Devesa, amb el camp d'atletisme històric inaugurat el 1941 per anar-se'n a Palau, també genera una sèrie de moviments diferents de la ciutat. És a dir, era habitual veure els corredors d'atletisme del GEC fent escalfaments per la Devesa, que quan marxen, segurament ara ens els trobem per Palau quan van a córrer, diguéssim. I pràcticament ni els veu, no? Només la gent que pugui circular per aquella zona. Realment, en el moment que el GEC, en el seu naixement, focalitza tota la seva activitat, el que seria el Camp de Marta, a la Devesa, evidentment allà hi ha un moviment esportiu important, però en el moment que comença això a deslocalitzar-se i a situar-se en altres espais de la ciutat, evidentment el que fa és això, repartir l'activitat esportiva a diferents espais. Sobretot també a la zona de Sant Narcís. A la zona de Sant Narcís el GEC, des del moment que inaugura les seves instal·lacions allà, és molt viu, és un espai amb una gran vitalitat i una gran activitat. Doncs 100 anys amb imatges, Toni Iglesias, coordinador d'aquest llibre, el tercer dels del GEC, abans no els hem anomenat, el segon, i tots han passat per aquí, amb el president de la mateixa entitat, en Francesc Oyuela, alguns dels autors, el que més recent, Art Contemporani a Girona, el GEC i Girona, Girona al GEC, 100 anys d'història, en què es repassava aquesta història del GEC. Toni Iglesias, gràcies per haver-nos portat aquesta, no trossets, sinó trossars d'història, no només del GEC, sinó també de la ciutat de Girona, que suposa aquest centenari del GEC, i en aquest cas amb imatges. Moltes gràcies, i agrair sobretot al GEC que ens doni l'oportunitat de poder fer o aportar llibres com aquest. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Doncs avui al GEC, tothom aquí ho sàpiga, segurament a la família segur que tenen socis, practicants d'esports que han format part de la secció. Si volen mirar si surten alguns dels seus coneguts parents, 100 anys en imatges, amb aquest llibre del GEC, el tercer d'aquest centenari que repassa la història, en aquest cas amb imatges, 400 planes d'imatges amb seccions, algunes que, com hem comentat en aquesta entrevista, els sorprendran que en algun moment o altre de la història del GEC els hagi tingut.